somos madres de los niños del cole. Vengo para ayudar en el trabajo del cole. Estamos muy felices, muy contentos porque el patio del colegio de nuestros hijos será muy perfecto, muy amable. En la natura juguem per igual, tant no segrega per sexes ni per edats. Al final tots se senten part de la natura i tots treballen en la natura, plantant, cuidant, és molt important l'ètica de les cures, la responsabilitat de cuidar les plantetes. En una zona naturalitzada tenen un lloc on se desperten més sentits i està clar que quan més sentits es desperten, l'ensenyança, l'aprenentatge i ensenyança és molt més colpidor, no? Sobretot també perquè entenguen l'educació ambiental i el planeta que tenim, perquè l'aprenguen a respetar. Si el tenen, l'aprendran a voler i a estimar, no?